Bon dia a tots. Anem a explicar les fases de la traducció. La traducció és el procés pel qual es sintetitza la seqüència d'aminoàcid d'una proteïna seguint el missatge contingut a l'ARN missatger. En aquest procés intervenen l'ARN missatger, que porta la informació necessària, l'ARN ribosòmic, que forma el ribosoma on té lloc el procés, i, finalment, l'ARN de transferència, que transporta els aminoàcids necessaris per crear la nova proteïna. D'aquesta manera, els codons de l'ARN missatger són llegits pels ARN de transferència i transformats en una seqüència d'aminoàcids. Cada ARN de transferència té un triplet de bases, denominat anticodó, complementàries al codó de l'ARN missatger. Així, a cada codó de l'ARN missatger li correspon un anticodó de l'ARN de transferència, que transporta un aminoàcid específic. D'aquesta manera, la seqüència de triplets de l'ARN missatger es transformen en seqüències d'aminoàcids. Anem a veure una animació d'aquest procés. El primer triplet sempre és l'AUG, que codifica per l'aminoàcid metionina. A mesura que van arribant ARNs de transferència en diferents anticodons i diferents aminoàcids, els aminoàcids es van unint entre si, creixent la cadena d'aminoàcids. Tot això es produeix als ribosomes i finalitza quan arribam a codons, que són senyals de terminació unint-se factors proteics d'alliberament que provoquen la terminació del procés.